Ateneu fa acte de presència per primera vegada aquest 2019 a l'Anoia. La sectorial UEA Química organitza un concurs per apropar la química a les escoles. Joan Agramunt tornarà a ser candidat del PP a Igualada. Jordi Quadres denuncia les promeses incomplertes del govern de Marc Castells. El Teatre de l'Ateneu ofereix descomptes per joves de fins a 25 anys. L'Anoia ha rebut aquest dimecres la primera enfarinada de l'any. El front fred que ha travessat bona part del país ha deixat petits gruixos de neu a les zones més altes de la comarca. Segons dades de l'Observatori de Pujalt, situat a 750 metres d'altitud, als vols de les 8 del matí ha començat a nevar de forma feble i abans de les 9 el sol ha quedat ben enfarinat amb un gruix de 0,5 centímetres. A la Llacuna, a 943 metres d'altitud, el breu episodi també ha deixat un paisatge enfarinat. UEA Química, la sectorial de la Unió Empresarial de l'Anoia, que agrupa les empreses comarcals en el sector químic, ha presentat el concurs Química a l'Escola, amb el qual vol apropar el món de la química als més joves. A l'Anoia hi ha més de 30 empreses que treballen en aquest sector i s'han agrupat per impulsar diversos projectes que els acostin a la ciutadania. La UEA Química és una agrupació, una sectorial creada dins de la Unió Empresarial de l'Anoia, en la que ens hem agrupat pues el conjunt d'empreses de la comarca que estem treballant amb el sector químic en un intent de col·laborar entre nosaltres i donar una visibilitat d'aquest sector que és prou important dins de la comarca. La UEA Química ha permès que empreses que som tradicionalment competència, potser, pues col·laborem i treballem conjuntament per reforçar l'esforç que estem fent dins del nostre sector. No? El concurs Química a l'Escola està destinat a estudiants de primària i secundària i les empreses de la UEA Química en financiaran els premis de cada categoria. Aquest concurs, jo crec que l'objectiu últim és, com tot element pedagògic, poder arribar a despertar l'interès i la curiositat dels nens cap a aquest món que és tan vast i que es pot explicar tant de nosaltres mateixos. Llavors, anant a concret del concurs, haig d'explicar que aquest concurs està dividit en 5 categories diferents. 3 són per primària i 2 són per secundària. El guanyador de cada una de les categories obtindrà 300 euros per material de laboratori. Algunes escoles ja s'han interessat en el projecte i han mostrat la intenció de participar-hi. Tot i això, està obert a tots els centres de la comarca que poden presentar les seves propostes fins al proper dia 23 d'abril. I el que és molt, molt original és de quina manera concursen. Per mi són les dues grans bases per motivar la canalla, que és, per una banda, l'experimentació. O sigui, es tracta de fer un experiment a laboratori. Però després és el com ho comuniquen, que això també està molt bé, per mitjà d'un audiovisual, que és la forma de comunicar que més els pot motivar amb els nanos, també. O sigui, no han d'escriure una redacció ni fer un dossier, sinó que ens han d'enviar un vídeo, que aquí és on entra també la seva creativitat. Els alumnes que hi vulguin participar hauran d'estar tutelats pels seus professors i hauran d'utilitzar materials habituals o casolans, a més enregistrar l'experiment en vídeo. El Partit Popular de Catalunya ha tancat les primeres 4 candidatures a la comarca de l'Anoia i ha confirmat que el regidor Joan Agramunt tornarà a ser el cap de llista a Igualada de cara a les properes eleccions municipals del mes de maig. El partit també renova la confiança en Francisco Ibáñez, a Piera, i ha desvetllat que Montbui es presentarà amb Adrián Cano, i els hostalets de Pierola ho farà amb José Francisco Barrios. Són els primers nomenaments del PP a l'Anoia, que en un comunicat ha explicat que espera millorar els resultats del 2015 i es defineix com la garantia de canvi davant l'independentisme i el populisme. Igualada Som hi ha fet valoració dels 2 mandats de Marc Castells al capdavant de l'Ajuntament d'Igualada i denuncia l'incompliment de la principal promesa de l'alcalde l'any 2011, atraure inversions industrials. La candidatura del PSC, Comuns i Igualada Oberta creu que l'alcalde igualadí no ha aconseguit l'objectiu que va prometre i asseguren que un dels seus compromisos és no fer promeses buides de contingut. En aquest sentit, Jordi Quadres ha proposat 3 àmbits de millora per la ciutat. Millorar les comunicacions en Barcelona a través del carril Busbau a la B23,
renovar el POM per modernitzar la planificació urbanística i reactivar la Mancomunitat Intermunicipal de la Conca d'Òdena per dinamitzar l'economia del territori de manera conjunta. Quadres ha insistit també en la necessitat de fer polítiques que garanteixin el dret a l'habitatge per tothom i en afrontar els problemes que pateixen l'escola pública i la sanitat. El Departament de Promoció Cultural de l'Ajuntament d'Igualada ha presentat la campanya Fins als 25. A un preu reduït de 5 euros, els joves igualadins de fins a 25 anys podran adquirir entrades de la programació estable del Teatre Municipal Ateneu. El consistori vol facilitar l'accés dels joves a les arts escèniques per ampliar i fidelitzar aquest sector de públic. La campanya s'iniciarà el 2 de febrer amb l'espectacle La lleugeresa i altres cançons de la companyia Teatre Nu. Cada usuari podrà comprar una única entrada per representació. En total, Fins als 25 tindrà una durada de 5 mesos i els descomptes serviran per 6 obres teatrals diferents,